Avui, hores després de dues estrenes molt importants, per raons molt diferents, una és la tornada de Josep Maria Flotats al Teatre Nacional de Catalunya amb l'obra El joc de l'amor i de l'atzar, de Pierre Marivaux, i l'altra és una reestrena, de fet, una reposició, perquè el llibre va tornar als Faresta, és una de les obres més aclamades de la temporada passada, i per això avui hem convidat a la Laura Conejero, d'una banda, i també en Jordi Bosch. Bon dia, gràcies per acompanyar-nos. Ara fas cara de bon nen, però fins ara no ha parat, fins a aconseguir la meva desorientació total en aquest estudi. Jo li he dit, perquè l'última vegada que va venir vaig comentar que arran de l'obra el crèdit havia rigut tant que m'havia sortit una hèrnia interna, i veig que no ha passat el temps per tu. Continua rient. Interna, Continua rient. Externes, doncs la hèrnia la tinc bé, gràcies. Ara és l'estrès. Ara és un estrès congènit. Clar, és un estrès congènit. Però ens fa molta il·lusió que torneu a ser amb nosaltres, i enhorabona per la reposició. Moltes gràcies. No? Perquè és molt important que una obra, que a més va ser considerada la millor obra de l'any 2013, ara altres persones que en aquell moment no van tenir oportunitat de veure-la, doncs tinguin aquesta sort. Bé, i també ens